Bon dia, sóc Laura Catalán i avui anem a entrevistar la Sergi Catalán, que estudia a la Universitat de València Administració i Direcció d'Empreses. Bon dia, Sergi. Bon dia. Primera pregunta. Celebres el Dia de la Dona? Per què? No, jo personalment no celebro el Dia de la Dona, encara que considere que sí que es hauria de celebrar i es haurien de fer manifestacions per a reivindicar els drets socials que li pertanyen a la dona, com el de no patir violència de gènere, no patir violacions, ni cap tipus de discriminació en cap aspecte de la vida, com pot ser el treball. Consideres que hi ha professions d'homes i de dona? Jo crec que a l'any 2022 això ja no existeixen diferenciacions de gènere en els treballs, però desgraciadament sí que crec que n'hi ha certs treballs que hi ha més presència d'homes que de dones. Quines professions consideres que tenen una marca de gènere? Principalment les professions que les necessiten un físic més potent, ja que bueno, genèticament els homes són més forts que les dones i per tant tenen més facilitat per accedir a aquests treballs. Com t'agradaria que fos la societat en què vius? M'agradaria que fora més justa, amb una igualtat d'oportunitats real i que tot el món poguera accedir a allò que vol fer sempre i quan estiga disposat a treballar i a esforçar-se per a ell. Com penses que podríem arribar a aquest model de societat? Jo sincerament crec que això no és possible. No crec que exista la justícia plenament i per tant és impossible arribar a això. Destacaries alguna dona del centre i és la Patacona? Per el meu pas durant aquest centre, que va ser de 6 anys, l'ESO i el batxiller, destacaria a dues dones. Amparo Ros, professora de matemàtiques, que me va donar classe en primer de batxillerat i en segon de batxillerat, per la seva constància i firmesa a l'hora de donar les classes, i Assumpció Estellers, professora de valencià, que em va donar classe des de tercer de l'ESO fins a segon de batxillerat, que destacaria la seva originalitat i innovació, ja que no hi havia classes com les d'ella, que anaves a classe i no tenies ni idea de què és el que anava a passar, i això era divertit, en unes classes que eren amenes. Destacaries alguna dona que t'ha deixat petjada a la teva vida? Per què? Destacaria a ma mare perquè m'ha cuidat molt i m'estima molt, m'ha ensenyat moltíssimes coses en la vida i jo sempre estaré molt agraït a ella. Moltíssimes gràcies per la teva entrevista, Sergi. Adeu. Gràcies a tu, adeu.